El govern de Convergència i Unió ha aprovat una nova pujada de taxes universitàries. Vinga, som-hi tots, compartim la il·lusió que Catalunya comença. Ens volen vendre que és una matrícula progressiva, afavorint les rendes més baixes i atacant les més altes. Ens volen vendre que els estudiants només paguem el 14,97% del cost dels estudis. Ens volen vendre que es farà un fons de beques que ajudarà aquell estudiantat que no pugui pagar la matrícula. Per fer una Catalunya millor. Convergència i Unió. Amb tu comença el canvi. Però la veritat és que ens menteixen quan diuen que paguem un 14,97%. La veritat és que carreguem amb un 21%, tal com diu l'Observatori del Sistema Universitari. El govern calcula el que paguem en base al total del cost de la universitat, però moltes de les despeses de la universitat no repercuteixen en la docència dels estudiants. L'estat espanyol diu que hem de pagar d'un 15% a un 25%, i ja ho fem. El 60% dels estudiants pagaran les taxes més altes, respecte al 25% que pagaran les més baixes, repercutint, per tant, a les classes mitjanes i no en les més altes, que seguiran pagant el mateix que l'estudiant mitjà. Només un 25% de la recaptació d'aquest augment es destinarà a pal·liar els efectes de l'increment de taxes. Quan és més obligatori que mai fer un màster, augmenten els preus d'aquests postgraus públics un 100%. Tot això, afegit a l'increment de preus d'aquest curs 2011-2012, implica un augment de taxes de gairebé un 80%. No deixis que el govern dels millors et prengui el pèl i la matrícula. Planta cara!